l'esquí de muntanya, jo sempre intento explicar-ho per al qui no sap què és, intento fer una barreja entre l'esquí de fons i córrer per la muntanya. Utilitzem un material semblant a l'esquí de fons, una mica més pesat, o una mica més lleuger a l'esquí alpí, i el que es tracta és de pujar muntanyes amb una pell de foc a sota el peu, amb el taló deixat anar, que et deixa fer el moviment, i un cop ets a dalt, doncs baixar. Bueno, bé, l'esquí de muntanya és la forma més natural de desplaçar-se per la muntanya quan està nevada, no? Tenim els esquís que hi poses la pell de foca per pujar, llavors arribes a dalt, la treus i pots baixar, no? És un esport que es practica a la muntanya, a la natura, que això és una cosa atractiva, i llavors també perquè és un esport que combina el cest, són com dos esports en un, no? Tenim la baixada, tenim la pujada. La baixada seria tot una... i trobes tota una sèrie d'emocions més lligades al risc, a la velocitat, adrenalina, tot això més emocional i una descàrrega més sensorial, i la pujada és el hi trobes el mèrit, no? L'esforç, el haver de treballar, el sofriment, el patiment i tot el que vindrien a ser les connotacions lligades a un esport de resistència com podria ser l'atletisme o la bicicleta de carretera. L'esquí de muntanya és l'esquí salvatge, diríem, no? Vull dir, itineraris alpins i descensos alpins complicats i amb neu, en tot tipus de neu. La baixada mai està trepitjada a la neu. El material dur, el bàsic, són uns esquís lleugers, ara són normalment una fixació que et pot quedar desclavada al darrere i et permet el moviment de pujada, unes pells de foca, i l'altre, el del material lògic per anar a fer muntanya amb esquís. Material, a vegades depèn del lloc que vas, en crampons, piolet i material més tècnic. La particularitat bàsica d'aquests esquís són esquís que són molt lleugers, pesen inclús menys d'un quilo. La fixació és una fixació també que té un sistema per bloquejar i desbloquejar a l'hora de pujar i et permet fer la passa, així estaria desbloquejada i et permet pujar, i a l'hora de baixar es fixa la talonera i es clava la bota, perquè a la pujada es va amb unes pells de foca, que són, és el nom de la pell, no són de foca, són sintètiques, que és un pèl que per aquí llisca i per aquí s'agafa. M'ha enganxat amb adhesiu. Es treu a l'hora de baixar i es guarda. I les botes tenen la particularitat també de que és una bota que per pujar et permet fer el moviment i a l'hora de baixada, fixant aquí, queda fixada i pots baixar perfectament. Ale! Bueno, l'esquí de muntanya a Catalunya és una tradició de fa molts anys. La selecció catalana és la selecció més important i la que porta més participants i escaladors a la nacional. I a Catalunya doncs, tenim el magnífic estadi, que són totes les muntanyes que tenim. Doncs ara mateix l'estat de salut és immillorable. Estem a l'època durada de l'esquí de muntanya, amb grans esportistes, començant amb un Quilany Jornet, una Mireia Miró, Marc Pinsat, i tota la gent que puja superfort, molta gent fortíssima, i això fa doncs, que el nostre esport aquí a Catalunya, i una de les disciplines més importants que té la Federació de Muntanya, doncs, sigui doncs, l'esquí de muntanya.